Oli, oli! Benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us faré un unboxing de la Birchbox del mes de maig. Us deixo amb el vídeo. Com us he dit en anteriors ocasions, no l'he obert. Tinc aquí la capsa de transport, així que l'obriré amb vosaltres. És aquesta d'aquí. Posa Sunset Lovers, un degradat de blau a taronja, vermell, amb les lletres platejades. I la part de baix és blau fosc, tota llisa. Com sempre, un llibret on t'explica què hi porta, així que aniré traient els productes un per un i aniré dient a veure el què. El primer producte no és un producte, és un instrument. És aquesta esponjeta d'aquí, tipus Beauty Blender. És molt petitona, és més per corrector que no pas per tota la cara, crec jo. Ara, un cop mullada potser s'infla molt, però de moment és bastant rígida. La provaré i us diré el què. Jo en tinc unes més petites. Sí, jo en tinc unes més petites que utilitzo moltes vegades pel corrector i una més gran que utilitzo per tota la cara. Quan estan seques, vull dir, són més petites i més grans. No sé, provaré i ja us diré el què. El següent producte és aquest. És de la marca Salem Cosmetics i és un xampú Grapeology. Diu que és un xampú d'última generació de la marca Salem Cosmetics, que a més d'oferir un rentat suau i efectiu, s'ha convertit en un dels més estimats en els salons professionals. Diu que el pot és lila per una explicació, i és que en teoria el xampú també és lila. Aquí no s'aprecia gaire, però a veure així. El xampú és lila i diu que és perquè està creat amb oli de llavor de raïm per protegir el cabell. Olora molt bé, la veritat. No olora molt a raïm, que n'he provat d'altres de raïm que es fan molt desagradables. I aquest la veritat és que no. Diu que també té efecte detox, que a part d'oli natural de llavor de raïm, porta vitamina E, proteïnes i arginina, encarregats de potenciar el creixement del cabell. I que és apte per cabells decolorats o tenyits, que evidentment són els que tenim els cabells més danyats. No sé. Com tot, el provaré, la veritat és que l'olor, se m'ha quedat l'olor a les mans, fa molt bona olor. El provaré i també ja us diré el què. El següent producte és aquest. No veureu les lletres, però ja us ho dic jo, és de la marca Atashi Cellular Cosmetics i és una DD Cream, que està inspirada en la cosmètica japonesa i en els mimos a través de la relaxació dels sentits i l'equilibri sensorial. Diu que unifica el to, efecte antiestrès, minimitza els poros, protegeix la cara o la pell, i evita i redueix les bosses. Porta protecció solar 15 i diu que és en el to mig. És així. S'extén bastant de pressa. M'ha deixat una miqueta de color, però
Per ser un to mig no en excés, jo pensava ja que ser tan blanqueta, un to mig, a vegades per mi ja són foscos. En algunes ocasions inclús el to més clar se'm queda fosc, però no. Et fa bona olor? No sabria dir a què, però fa molt bona olor. No sé, té bona pinta, la veritat. Ja dic també, el provaré. A la mà de moment sembla que sí que el to és correcte, evidentment a la mà no és el millor lloc per provar-lo. Però bueno, ho provaré a la cara i a veure si és el meu to, si no doncs l'hauré de rebaixar amb algun producte, però té bona pinta. El quart producte és aquest d'aquí, de la marca Queshi. És una crema per peus. Ara que ve l'estiu ens els hem de cuidar, ens posarem sandàlies i si no hem tingut gaire cura durant l'hivern vindrà molt bé, la veritat. Diu que porta aloe vera, oli d'ametlles i oli de té verd i que a part d'hidratar és antibacterià pel té verd. Evidentment l'aloe vera i l'oli d'ametlles són molt hidratants i això i el té verd, a part d'hidratar, és antibacterià. Que a l'estiu que anem més descalços, la platja, piscines, s'han de cuidar els peus, doncs, no sé, pot anar bé. Té una olor molt fresca i és una crema blanca. Es veu bastant densa. Bueno, ni molt densa ni molt suau. És a dir, se m'ha absorbit de seguida a la pell. Sí, sembla que deixi una mica de sensació de posar-te la crema, però és que és bastant denseta, així que, no sé, té molt bona pinta també. L'últim producte és aquest d'aquí, de la marca Lord & Berry. Vist així, què diríeu que és? Doncs no, no és un llapis de llavis. És un llapis de colorete. És a dir, és per les galtes, per donar un to vermellet a les galtes, o rosat. Diu que és fàcil d'utilitzar, de llarga duració i d'alta pigmentació. Que el que has de fer és dibuixar un cercle sobre les galtes i extendre-ho amb els dits a petits tocs. Clar, diu que és molt més precís de posar. No sé, el color és així. És fàcil de difuminar, però tinc la sensació que si trigues molt quedarà un parche a la cara, no sé. Vist així queda maco. No queda molt evident. Suposo que si poses molt quedarà molt més evident. Però no queda molt evident i dona un toc. Està aquí. No sé. Té bona pinta també. És en el toc camèlia. Si més no és molt curiós, la veritat, perquè no havia vist mai un colorete en llapis. Si havia vist els multifuncions, que és llapis de llavis i de... que llavors te'l poses una miqueta per les galtes i et dona una mica del mateix color, així, però... no sé. Si no queda molt sec de seguida que costa de difuminar, que a priori no ho sembla, també té bona pinta. Em repeteixo més que l'all. I ja està. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada. Subscriveu-vos al botó vermell, que hi ha aquí baix, a la capseta d'informació, i deixeu-me a baix a comentaris què us ha semblat la capseta i què us ha semblat el llapis. Us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!